Molt bon dia a tots. Hem esperat aquests 5 minuts de rigor perquè més o menys tots us poguéssiu anar connectant i també presentar-vos. Hem vist que tenim connexions des de diferents punts de Catalunya i ara és el nostre torn. El meu nom és Dúnia, responsable de formació i online, i en nom del Patronat de Turisme Costa Brava Girona, com sempre, donar-vos la benvinguda a aquest webinar que, com sabeu, s'engloba dins del programa formatiu Turisme 360 graus que impulsem des del Patronat per tal de impulsar i fomentar la formació contínua del sector turístic i millorar-ne la seva competitivitat. Conscients que ens trobem davant una situació inèdita i complexa, amb molts nous reptes per davant, en un nou escenari que implica un procés de transformació tant de les persones com de les empreses, hem de readaptar-nos i per aquest motiu la formació no en pot quedar exempta i hem reobert aquesta nova línia de formació, passant de la presencial que duíem a terme els darrers anys cap a l'online, oferint la possibilitat de sessions en obert i totalment gratuïtes de temàtica diversa que suposaran un procés d'aprenentatge i alhora una oportunitat per tots per poder seguir avançant en la formació a distància, mantenir-nos actius i també connectats per preparar-nos per quan tota l'activitat es pugui reactivar. En aquest sentit, avui ens centrarem en el creixement i potencial del turisme i esport com a generador de turisme per conèixer i comprendre la dinàmica d'aquesta indústria i com crear nous models de negoci per atraure jugadors com a clients. Per tractar-ho, ens acompanyen Gerard Frank i l'Agnès Güell, Product Manager del Club de Turisme Esportiu del Patronat de Turisme, i en ponent tenim en Federico Wiener, professor i Business Development Leader a la Universitat de Loughborough de Londres, tot i que avui el tenim en directe des de l'Argentina, de manera que li agraïm especialment que s'hagi pogut connectar a aquestes hores per dur a terme aquesta sessió formativa. Ja sense més dilacions, començarem la sessió on la dinàmica, alguns ja esteu habituats a les formacions que estem impulsant i serà la mateixa de tots els dies, de mantenir els micròfons dels assistents tancats per així evitar sorolls externs, però per aclariment sempre podeu aixecar la mà o intervenir a través del xat i al final de la presentació d'en Federico obrirem el torn de preguntes. De fet, a les vostres pantalles podeu veure les diferents icones de micròfon, xat i aixecar la mà que estan disponibles en tot moment. També comentar-vos, com sempre, que la sessió l'estem gravant per poder recuperar el vídeo amb l'objectiu de seguir formant-nos, compartir i ampliar coneixements. I, per últim, recordar-vos també que al finalitzar la sessió rebreu un enllaç amb un petit qüestionari de valoració que ens ajudaria molt a millorar si podeu agafar aquest minutet per respondre'l. I ara sí, cedeixo la paraula a en Gerard per exposar-vos la línia que seguim des del Patronat, des del Club de Turisme Esportiu, i en l'any precisament del turisme esportiu, malgrat en aquests moments estem obligats a tenir-lo en pausa. Gràcies a tots per acompanyar-nos i és el moment de formar-nos. Gràcies. Perfecte, gràcies, Dúnia. Bé, com comenta la Dúnia, moltes gràcies per ser presents. Creiem amb l'Agnès que és un tema molt interessant per tenir en compte tots els actors una mica que formem part del món del turisme esportiu, ja que els eSports és un segment, és un producte clarament que va a l'alça. Ara ho veureu, en Fede ens ho explicarà, que mou unes xifres i unes quantitats considerables. També és un segment que agradi o no, perquè també, com ens explicarà en Fede, hi ha certa polèmica, ja forma part de panels, com per exemple el Congrés Mundial del Turisme Esportiu, que tindrà lloc a Lloret, o d'altres esdeveniments esportius. Molts equips ja tenen el seu apartat d'eSports, per tant, creiem que això, que els actors i tot el sector del turisme esportiu estaria bé que tinguéssim com a mínim un mínim coneixement aquells que no el tenim per tal de tenir una eina més. No sé si l'Agnès vol afegir alguna altra cosa. Sí, realment el món dels eSports fins ara havia estat un enorme desconegut per nosaltres, per l'equip que formem en Gerard i jo mateixa, i realment va ser diguéssim que va ser com una revelació assistir a una conferència d'en Fede a Barcelona, deu fer un parell o 3 de mesos, a la seu de la Universitat Pompeu Fabra, i allà se'ns va obrir una miqueta un món, un mercat absolutament desconegut per nosaltres i pensem que molt interessant i molt adaptable potser a les instal·lacions que tenim a la Costa Brava i al Pirineu de Girona, i pensem que per això mateix valia molt la pena poder traslladar aquesta informació i poder traslladar aquesta formació a la qual vam assistir tant en Gerard com jo
a tots els membres del nostre grup de màrqueting, de turisme esportiu, però també, evidentment, als membres del patronat en general, perquè al final no és una cosa nova, és una cosa que ja fa molts anys que funciona, però per nosaltres sí que és nova. Amb la qual cosa pensem que val la pena tenir-ne 4 pinzellades i a partir d'aquí poder aprofundir més. Dins i fora de polèmiques, hi ha gent que ho considera un esport, hi ha gent que no ho considera un esport. Això en Fede en sap molt més que nosaltres i ens ho acabarà explicant. Jo, Gerard, si vols presentar breument el currículum d'en Fede, ja entraria en matèria directament. Fantàstic. Faré 4 pinzellades perquè si no ja estaria en mitja presentació fent currículum. Bàsicament, com ha comentat la Dúnia, és professor i Business Development Leader a la Universitat de Loughborough, no sé si ho he dit malament, a Londres, Fede. Llavors també és assessor per a la indústria de jocs, esports i entre altres productes. Llicenciat en periodisme, mitjans de comunicació, informàtica i telecomunicacions, humanitats i un màster executiu en administracions empresarials, entre altres coses. Per tant, sap del que parla. Fede, quan vulguis, sisplau, que és la part interessant. Bueno, moltes gràcies, companys. Un plaer estar aquí connectat amb tots vosaltres i veig també que hi ha molta activitat al xat. És tot un plaer per mi presentar això. Només afegiria que soc profe també a la UPF de Catalunya, que és on estimo anar cada vegada que puc, perquè tinc família, perquè vaig viure a Catalunya 15 anys, més o menys, o sigui que els meus fills estan allà i, bueno, espero veure-les molt aviat a tots vosaltres quan això s'acabi. I entrant en matèria una mica, això posaré ara la presentació, sisplau, si em podeu confirmar que veieu la mateixa. Veieu bé? Sí? M'escolteu? Fantàstic, sí. Es veu bé. I es veu bé. Val, perfecte. Doncs, molt bé. Llavors, comencem. Jo el que faré serà una exposició de què són els eSports com a generador de turisme, quines són les tendències que hem de tenir en compte per apropar-nos a aquesta indústria que està en plena ebullició. I després tindrem un torn també per discutir els temes que vulgueu. Si durant la sessió hi ha algun concepte en particular, jo obriré les preguntes, però més o menys, si podem respectar l'ordre, per al final de la sessió seria el millor, crec, per a tothom. Així podem anar de la mà desenvolupant aquesta conversa en la qual jo vinc una mica a donar una guia, però que això sigui obert i tothom pugui participar, que crec que és l'important d'aquestes sessions. Llavors, el turisme esportiu, segons l'Organització Mundial, és el que està en ràpid creixement de la indústria de viatges. És cert que ara tenim una mica un problema amb tot això, no?, amb el coronavirus, però les xifres són impressionants, estem arriba de 7 bilions d'euros anuals i és clar que dintre d'aquest turisme esportiu hem de considerar diferents competicions. Per exemple, de l'any passat, del 2019, hem tingut la Copa del Món de Futbol de Dones, la Copa del Món de Rugby al Japó i moltes altres que veieu aquí a la finestra. Però, coneixeu aquesta? El LOL? Doncs és una de tantes que normalment en un circuit del que considerem turisme esportiu encara no està a la nostra ment, però que l'hem de començar a incorporar perquè tenim una oportunitat de negoci. I això és el que volem en aquesta conversa desenvolupar com League of Legends i molts altres títols es poden ajudar a guanyar més clients per als vostres serveis. El 2019, League of Legends va atraure la final a París. Aquí teniu la copa que va dissenyar Louis Vuitton i va ser un esdeveniment de primer ordre. Hem tingut més de 20.000 tíquets. Hem tingut dissenys de l'empresa com Louis Vuitton, patrocinadors de primer nivell com Mastercard, gent que va a viatjar des de tota Europa i tot el món per assistir a la final d'aquesta copa.
De fet, un dels equips que venia de Xina, quan va guanyar a França, doncs aquí teniu la celebració a Xangai en unes torres de primer ordre, no? Això, hem d'equiparar aquest moviment amb els esports i amb la música i l'entreteniment. No entrem en la discussió de si és un esport o no, perquè això no és important. El que és important és l'oportunitat de negoci i saber que ens adrecem a un públic molt interessant, que està disposat a invertir el seu temps i els seus diners en aquesta forma d'entreteniment i que hi ha empreses al darrere que seriosament estan desenvolupant tot el sector. Aquesta és la foto del Accor Arena a París. Més de 20.000 persones per veure aquesta final. Pel que no estigui molt assabentat dels eSports, ara veurem què són realment, què considerem un eSports, però bàsicament aquí la gent està mirant aquesta pantalla com juga gent a videojocs. En aquest cas, League of Legends, que és un dels títols més populars. I si us sembla bé, tinc aquí vídeo de minut i mig que us ensenyarà una mica el circuit de League of Legends que va veure l'any passat i crec que us donarà una pinzellada molt directa del que estem parlant. S'escolta bé tot fins ara? Anem bé? Sí, perfecte, Fede. Perfecte. Un minutet i torno. This is what peak League of Legends looks like! This is LPL action, baby! Moving too fast, I'm moving in slow-mo. I'm a god, but I actually don't know. Bands get more like Volvo. Your best stuff looks like my words. Synapses fire and burns. Shutting it down, pinning the ground, and my people all up in this place. Fly, Phoenix, fly! I'm so cold, think I'm so cold, I'll say stunting, ain't no going. G2 is heading to Paris. FPX, get ready. Welcome to the 2019 League of Legends World Championship. FPX are headed straight for that next. This could be it. F1 plus Phoenix are your world champions. Bueno, crec que el vídeo és explanatori per si mateix, no? Hem tingut 44 milions de viewers en els moments pics d'aquesta transmissió i això només és un videojoc i un event anual, però que realment creix any darrere any a doble dígit. Com heu vist, hi havia diferents ciutats involucrades. Aquí l'important és que no només ens hem de quedar en aquest circuit. Podem desenvolupar el nostre circuit, podem desenvolupar events i podem fer partnerships amb moltes companyies que estan organitzant tornejos de major i menor escala. Perquè puguem tenir una mica una idea de com va això, els videojocs són propietat de diferents empreses que els desenvolupen. Hi ha companyies que organitzen els seus tornejos mateixes, com Riot i League of Legends, que és l'exemple que hem vist ara. Hi ha altres empreses com Valve que no organitzen els seus tornejos, però cedeixen els drets a companyies que ho poden fer. I llavors hi ha moltes ciutats arreu del món que proveeixen espais i moments on els jugadors i els espectadors poden confluir per veure una final. A més dels tornejos que poden organitzar online i que són més o menys classificatoris per les instàncies en viu. Important, per imaginar-nos, és com si això fos
el boxing, el boxeo. Hi ha diferents associacions de boxeo arreu del món i diferents events depenent dels promotors. Llavors, això seria una mica el mateix al món del videojoc, al món del videojoc competitiu, que és el que estem parlant ara. I això és la pregunta, no? Què són els eSports? Mireu, jo treballo en la indústria de l'entreteniment fa 20 anys. Vaig criar com una generació digital que va néixer amb els videojocs, però que en aquell moment era una mica un niu de mercat. I, sin embargo, els Electronic Sports, que és d'on ve la paraula eSports, van començar fa molt de temps. De fet, als anys 70, en alguns circuits universitaris, ja hi havia competició entre gent que li agradava jugar envers dels escacs o el tenis, doncs jugar un videojoc que tothom entenia les regles en xarxa i desenvolupaven la seva competició. Això va anar creixent fins que es va definir que els videojocs organitzats, les competicions d'humans contra humans, són els eSports ara per ara. I tenim aquest ecosistema. Començo per al centre. Tenim els fans i els jugadors. Sí? Això és el component vital. Si no tenim fans i jugadors, doncs malament, ja no tenim producte. Sí? Però fans i jugadors són al centre del producte perquè justament generen tot el negoci al seu alrededor. Començo per el quadrant esquerrà superior, on veieu els sponsors. Per exemple, Vodafone. Vodafone és una de les marques que està invertint als eSports i bueno, hi ha moltes marques com Vodafone, més grans, més petites, que s'involucren en aquest ecosistema. A la dreta tenim els equips. Hi ha equips a Catalunya, hi ha equips a l'estat espanyol, hi ha equips a Europa, hi ha equips a Àsia, a Sud-amèrica, Àfrica, Estats Units, a tot arreu. Hi ha diferents models d'equips, hi ha equips que són franquícies, per exemple, com als Estats Units, en la NBA, que tenim un propietari que va creant, diguem, diferents associacions esportives que tenen els jugadors. Els equips d'eSports funcionen de forma molt semblant, o sigui, tenen normalment una estructura organitzativa de reclutament, de recursos humans, de direcció de business, i tenen els jugadors. Jugadors són normalment d'un joc amb l'acadèmia d'aquest joc i els equips s'estan convertint una mica en marques, com per exemple aquest Natus Vincere, que és de l'est d'Europa, i si aneu a Ucrània, si teniu la sort d'anar a Kiev, molt aviat podeu veure que Natus Vincere ja té els seus bars oberts a Ucrània. Hi ha bars Natus Vincere on tu pots anar a prendre un cafè, a menjar alguna cosa amb els teus amics i a jugar videojocs. Són una mica cibercafès d'abans, sí? Però molt orientats al món del gaming. Per què succeeix això? Perquè la cultura gaming dels fans i els jugadors està molt popularitzada en la joventut i amb gent que ja no és tan jove, que ha jugat al seu temps i que ara mateix s'està involucrant amb els videojocs. Al quadrant esquerrà inferior, a l'esquerra, tinc a Twitch, que és un dels mitjans de comunicació dels eSports més popular. Quan dic mitjà de comunicació, estic parlant d'una plataforma de streaming, sí? Com seria una mica un YouTube de videojocs. Si entreu a Twitch a qualsevol moment, veieu que hi ha milions de jugadors connectats a milions de partides, compartim amb els fans el que fan online amb jocs de tot tipus. També teniu Facebook Live, teniu YouTube Gaming, teniu altres plataformes que competeixen per aquest streaming online. I, per cert, si vosaltres demà feu una competició, diguem, a Girona o a qualsevol poble de Catalunya, normalment el streaming es farà per alguna plataforma d'aquestes perquè puguem escalar fàcilment a la comunitat gaming l'esdeveniment que estem fent. I a l'ecosistema el tanco amb els publishers. Aquí veieu el logotip de Riot Games. Si algú de vosaltres juga a videojocs, doncs probablement sigui molt coneixedor dels noms més populars, que hi ha
del Japó i dels Estats Units de companyies com Riot que desenvolupen videojocs. I que, bueno, aquestes companyies tenen estratègies diferents per poder escalar els seus events. Jocs, com vaig dir, hi ha de tot tipus. Teniu jocs que són de fantasia, per exemple, tenem Rocket League aquí al quadrant superior dretà o StarCraft a l'esquerra, que té una estratègia i desenvolupament de recursos, simuladors esportius com l'NBA 2K, de lluita com Smash Bros, de cartes com Hearthstone o de carrera de cotxes. I així puc continuar fins a l'infinit. Realment hi ha, depenent de la regió que estem parlant, tenim un joc a sobre de l'altre. Sí? És com la música. Si tu vas al Carib, doncs la salsa i el merengue s'escolta més que si vas al Japó o a un altre país. Això funciona igual. Hem d'entendre que els videojocs són part de l'art digital, que la gent consumeix art de la mateixa forma que consumeix televisió, música, esports, i que hi ha diferents segments a dintre d'aquest paraigües que engloba tot, que són els eSports. Però ens trobarem que el que li agrada a Rocket League és molt diferent que el que li agrada a StarCraft. De fet, Rocket League és un públic molt jovenet. Estem parlant de nois i noies entre 10 i 15 anys que s'inicien al Rocket League, mentre que l'StarCraft és un joc de gent més adulta i normalment asiàtica, perquè és on té més popularitat. I mes darrere mes, any darrere any, això canvia. Els jocs que ara són populars poden pujar una mica o baixar, com la borsa del mercat, sí? Per exemple, fa poc vam fer una enquesta a diferents països. Aquí he posat només 4 per exemplificar-ho. Als Estats Units i al Regne Unit, Counter-Strike és el títol més popular de la comunitat gaming. Sin embargo, a l'estat espanyol, doncs League of Legends. I així tenim altres títols que es van acomodant i tenen diferents criteris d'hores que transmeteixen per internet, d'esdeveniments que poden succeir arreu de l'ecosistema en què es troben, etc. El que hem de tenir en compte és que, per exemple, si nosaltres, com operadors de turisme, volem atrair un públic, diguem, rus, per al públic rus gaming a Girona, doncs, si posem un joc que no sigui popular en aquesta comunitat, doncs no tindrem tant d'èxit com si estudiem una mica què consumeixen allà per poder organitzar-ho, diguem, d'una manera més efectiva. Jo crec que no tothom ha d'aprendre de quin joc estem parlant, perquè segurament això poder fer un partnership en una altra empresa que es dediqui a això, però sí que és important tenir aquest concepte que eSports no és tot el mateix. Com un cotxe no és tot el mateix. Sí, tot cotxe et porta del punt A al B, però diguem que un utilitari no té res a veure amb un cotxe petit urbà. Sí? Una mica aquest és el concepte que us vull transmetre amb tot això. Teniu alguna pregunta de la terminologia que hem utilitzat, dels noms que estem parlant en aquest moment, o anem bé? Jo no puc veure la sala de xat, però si Agnès, Gerard, algun puc parlar, si em dieu alguna pregunta en particular. Fede, de moment jo penso que tot superclar. Perfecte. Perfecte. Bueno, si teniu alguna, perquè les preguntes a tots ens poden sorgir de mica en mica, si teniu alguna pregunta, aneu posant-la al xat i en el proper stop, doncs Agnès o qualsevol em pot dir quines són els vostres dubtes. Perfecte, fem-ho així. De moment fem servir el xat com a via de comunicació i qualsevol cosa que la gent pot aixecar la mà i pot intervenir, com ja s'ha dit abans. Correcte. Sí, al final tindrem la sessió de la conversa oberta per a tothom. Llavors, això que he parlat, crec que el que significa és un canvi de paradigmes. Jo estava treballant en una companyia dels Estats Units cap a l'any 2008
fèiem metadata i tecnologia esportiva, i em va trucar un noi de l'Alemanya en aquell moment i em va dir: escolta, vull contractar estadístiques de videojocs. I això em vaig quedar, de què estàs parlant, no? Doncs era d'aquest circuit que ja s'estava desenvolupant en aquell moment a Colònia, que de fet és una de les ciutats que millor ha aprofitat aquest creixement a Europa. I nosaltres en aquell moment no teníem res de recol·lecció de dades. Avui per avui, si vosaltres entreu a qualsevol casa d'apostes esportives, podeu jugar apostes als eSports. I us dic, jo treballo amb alguns clients que són loteries. Per exemple, en la loteria de Dinamarca tenen un equip de la loteria que és professional de eSports i en el vertical dels diferents esports que ofereixen com a apostes esportives, els eSports ja són la quarta línia de negoci més important. És a dir, el futbol, crec que tenen el hoquei sobre gel, algun altre de tercer, i els eSports per sobre del ciclisme, del tenis i de molts altres esports que, depenent de com es desenvolupa el públic, doncs capturen ja menys atenció que els eSports. Això ens obliga a canviar els paradigmes amb el que jutgem tot això, sí? Per què? Quan intentem innovació, normalment, el sistema ens ataca. Si tu entres a una habitació on tothom fa una cosa fa molt de temps de la mateixa forma, doncs normalment el que passa és que et diran: no, estàs equivocat, això l'hem fet així tota la vida, doncs per què hem de canviar? En aquest cas, mireu, us vull contar la història de Steve Sasson. Steve Sasson era un enginyer a Kodak que va inventar la primera càmera fotogràfica digital, que és l'aparatet aquest que té en les seves mans, i teniu aquí una fotografia també a la dreta de la pantalla, de la finestra. Aquesta era de 0,01 píxels, o sigui, res a veure amb el que tenim ara amb els telèfons mòbils, però el concepte era el mateix. I Kodak en aquell moment tenia del mercat de fotografies més del 80% mundial del share, de l'estadística del mercat. Era la companyia líder. Llavors, que un enginyer de Kodak descobreixi això a la companyia líder era com el trobar or a l'oest dels Estats Units, perquè tenien tot per guanyar. Sin embargo, quan va passar tot això, al final dels anys 70, la qualitat de la fotografia digital portava a pensar que no, que era un producte que no tirava, que el negoci continuava estant en la fotografia analògica amb, diguem, els carrets de tota la vida. Fins que l'any 2007 va sortir el primer iPhone. I què va passar en la fotografia digital? Es va democratitzar i va causar una revolució del consum de productes digitals derivats de la fotografia. I Kodak, que tenia el seu model de negoci molt afincat en la fotografia analògica, doncs les càmeres aquestes van desaparèixer i Kodak ja no existeix com a Kodak abans. Sí? Va anar a la bancarrota. Això mateix va succeir amb els eSports. A veure, això vaig dir que els eSports van començar als anys 70. Aquí teniu una imatge d'un dels primers tornejos. D'aquest Space War, era el joc. A la dreta teniu una de les terminals que s'utilitzaven per jugar i els ordinadors connectats o les consoles connectats en xarxa amb el públic al darrere. Si això als anys 70 ho mirem, sembla com un niu de mercat molt petit i encara avui hi ha una mica de displicència per dir no, això és una cosa de friquis, no va amb mi, no té res a veure amb la meva indústria. Però jo us vull recordar aquest gràfic que hem vist de la fotografia digital.
Els eSports, els esports electrònics, van sorgir també als anys 70. Durant molts anys van estar, diguem, en blanc i negre, sí? Sense la producció que heu vist d'aquest vídeo que jo vaig ensenyar de la final de League of Legends, fins que al moment de l'iPhone moment dels eSports va ser la popularització d'alguns jocs com el League of Legends. Això va succeir cap al 2007, 2008, 2010. I això va produir una disrupció al mercat tan gran, que algunes competicions esportives s'han de reinventar per competir amb aquest producte. Per exemple, això he posat aquí el logotip de Tarragona 2018, que està molt a prop de tot el que estem parlant, com un cas molt versemblant al de Kodak. Mireu, això són les imatges que ens va deixar Tarragona 2018. Una sessió d'obertura que no va poder omplir un estadi com el del gimnàstic, que va estar mig buit, amb entrades gratuïtes. A la dreta teniu un dels pavellons esportius de Tarragona, durant una de les competicions de handball, en aquest cas, sense ningú a les grades. De fet, hi havia més personal de seguretat que espectadors. I les entrades eren gratuïtes i això era a l'estiu. O sigui que la població, diguem, jove de Tarragona podia anar pràcticament de franc en un període que no era d'escolarització. A l'esquerra d'aquesta finestreta veieu el torneig de Counter-Strike de ESL que va succeir a les mateixes dates que Tarragona 2018. Va vendre més de 20.000 tíquets a un preu promig de 60 euros per dia. Hi va viatjar gent de tota Europa i estic parlant que és un torneig, diguem, de plata, no és d'or, no és dels més grans, no és un gran slam del tennis. Estem parlant d'un ATP 500, ATP 1000, pel que seguiu el tennis i el seu circuit. Sí? O sigui, un torneig que no era el més important, que es va desenvolupar en 3 dies amb 80 atletes. Els Jocs del Mediterrani es van desenvolupar durant 10 dies amb més de 4.500 atletes. El cost d'operacions que van tenir els Jocs de Tarragona van ser més o menys de 30 milions d'euros, sí? Només d'operacions, més les construccions que han tingut a la ciutat de Tarragona. Crec que l'impacte total va ser informat a la premsa d'uns 70 milions d'euros. Amb els tíquets més econòmics a 6 euros, han aconseguit una ocupació total que no arribava ni al 10%. Els eSports de Colònia, en aquell moment, la mateixa data, recordeu, en aquest moment s'estava disputant la Copa del Món de Rússia. I el ESL de Colònia es jugava un cap de setmana que hi havia partits de futbol. I amb un pressupost que no tinc el d'operacions perquè és una companyia privada, però sí que de premis repartia 300.000 euros als equips guanyadors, i amb el tíquet més econòmic de 29 euros, però que, com us vaig dir, normalment tothom compra més, un promig d'entre 60 i 100 euros, doncs l'estadi de Colònia va estar completament venut. Si avui entreu a YouTube i veieu la cerimònia d'inauguració dels Jocs, a data d'avui en tenen 5.391 visualitzacions. És a dir, que si teníem 4.500 atletes, una vegada cada atleta, i per cada atleta, mig familiar, van veure la cerimònia d'obertura d'aquests Jocs. Quan agafo la final d'aquest any, que està a YouTube, que porta només un parell de mesos, perquè aquest altre vídeo és de juny del 2018, aquest del YouTube és del novembre del 2019, ja tenim més de 5 milions de visualitzacions.
Això parla d'una tendència i de que hem de trencar aquest paradigma de que els esdeveniments esportius són el que hem entès per esport tota la vida. Perquè crec que és un exemple molt revelador que un torneig amb més de 50 anys d'història, com els Jocs del Mediterrani, que Catalunya ha organitzat, que ens ha costat més de 70 milions d'euros, no pugui recaudar ni el diners que recauda avui un torneig de segon nivell dels eSports. I amb aquestes dades són les que nosaltres hem de focalitzar noves àrees del nostre negoci. I això parlarem ara perquè vull transmetre a vosaltres algunes idees en aquest sentit per poder atraure públic i equips. Mireu, hi ha empreses que ja han fet això fa un parell d'anys. Orange, tothom la coneix, no? L'operadora de telecomunicacions francesa que opera a l'estat espanyol. Fa cosa de 2 anys, crec que va ser 2-3 anys, va canviar el seu patrocini de la Liga ACB a la Liga de Videojocs Professional a Espanya. Sí? Pels que esteu al món del bàsquet, quan jo tenia 15-17 anys, l'ACB era la segona lliga més important del món, després de la NBA. Això era als anys 90. Us imagineu en aquell moment que un patrocinador de l'ACB canviaria el seu patrocini i estratègia per un torneig de videojocs? Era com ciència-ficció, no? Doncs això va succeir aquí fa un parell d'anys. Mireu, això era l'Orange Arena que retransmitia a la plataforma d'Orange els partits de la Liga Endesa. I a més, en cada esdeveniment de la competició de l'ACB teníem moltes promocions amb la marca i activacions amb el públic. Tot això s'ha acabat. I de fet, Orange ha posat els seus diners en la Superliga del videojoc professional. Aquí teniu imatges de diferents estadis a l'estat espanyol on organitzen aquests tornejos. De fet, són més petits que el que jo vaig ensenyar de League of Legends a París, perquè aquest és com un gran slam. La LVP, la Liga de Videojocs Professionals, té algunes llicències per organitzar a l'estat espanyol, però, clar, només a dintre d'Espanya. Això és com un torneig més regional. Però sí que és cert que aconsegueixen vendre els tíquets a la gent igual que en les altres competicions i que està succeint a diferents pobles i ciutats arreu de tota Europa. De fet, Orange va presentar en aquesta presentació de per què havien canviat l'estratègia de màrqueting, el que havia succeït amb la venda d'equips que oferien als seus subscriptors. Abans, quan estaven patrocinant la ACB, que és la part superior, doncs la venda d'equips tecnològics, a vegades els venen consoles, bàsicament amb l'abonament, doncs estava caient. Aquí veieu el número, més o menys més del 10%. Llavors, 2 anys després, quan van involucrar-se amb la comunitat gaming, doncs la venda d'equips es va incrementar més del 10%. Per això continuen amb aquest patrocini i no crec que canviïn per un bon temps. Alguna pregunta al xat? Hi ha 2 preguntes. No el veus al xat, oi, Fede? No, però... L'hauries de poder veure al xat de totes maneres, Fede. Des de la pantalla... Des de la pròpia pantalla, a sota... Xat, ok, perfecte. Aquí estem. Val, mira, te la resumeixo perquè et passarà tot el
tot el timeline. El Gerard Darnés pregunta quin canal de comunicació o xarxa social és la xarxa o el canal habitual de contacte dels jugadors, per una banda. I l'Edgar Tarrés demana que quan els jugadors viatgen, els equips viatgen, si solen combinar estades amb altres activitats, sobretot relacionades amb els temes de wellness, benestar, com a complement una mica per desestressar-se de tanta pantalla. Correcte, correcte. Molt bones preguntes. La primera, els jugadors es comuniquen amb diferents xarxes socials i depenent una mica del joc també la preferència de la comunitat. Hi ha una xarxa social de gamers que es diu Discord, que és molt popular, però hi ha d'altres. També hi ha gent a Twitter, també hi ha gent a Facebook, però Facebook ja té un perfil, diguem, més gran, d'edat, i altres, com Discord, més jovenet. Llavors, jo el que te recomanaria, Gerard, perquè m'imagino és que tu vols adreçar la teva oferta o connectar, promocionar els teus serveis o saber on posar la inversió de màrqueting, és fer una mica d'investigació a quin públic et vols adreçar i amb això podem fer una mica de recerca sobre quins canals s'estan comunicant, perquè també depèn una mica del país. Per exemple, si anem a Rússia, jo de fet treballo a Rússia molt sovint, i allà s'utilitza molt VK, que és una xarxa social russa. I de fet, VK a l'Occident no la fa servir cap ningú. Sí? A la segona, ara en un parell de slides tindrem un cas d'aquestos, i sí que hi ha molta combinació del paquet turístic. Passa que ara per ara el circuit no està tan professionalitzat en aquest sentit i crec que per això, Edgar, vosaltres teniu una gran oportunitat, perquè tot aquest expertise, i particularment en Catalunya, que és tan amable en qualsevol indret per disfrutar de la natura, per sortir, per poder fer activitats, si això es combina amb la passió dels gamers, doncs crec que és un combo molt bonic. I, de fet, alguna de les ciutats on es juguen els videojocs no poden oferir el mateix que Catalunya, que té platja, té muntanya, té un clima tot l'any que és molt agradable. Ara veurem un parell d'exemples i després, si voleu, puc posar els altres i continuem. Sembla bé? Tenim una pregunta més feta, que ens ha fet en Roger, quan ens has passat un dels darrers slides, i ens pregunta aquest tipus de torneig regional dins l'estat espanyol, si dura un dia, si dura més dies, quina durada tenen normalment? Hi ha de tot, Roger. Diguem que si tu entres a la website de la LVP, podràs veure el calendari i els diferents jocs que organitzen i a on. Normalment, perquè el que hem de tenir al cap és que normalment els equips qualifiquen durant un temps, hi ha equips independents, equips més professionals, diguem que fan una classificació, alguns online, i accedeixen a les instàncies finals on alguns equips ja són convidats i altres classifiquen. Normalment, un esdeveniment típic d'eSports que es faci a una ciutat es fa més o menys de divendres a diumenge. Com que juguen quarts de final, semifinals i la final. Més o menys. Això varia moltíssim depenent del joc que estem parlant, però seria el típic de Counter-Strike, per exemple, a Colònia, que és el que vaig ensenyar, és de dijous a diumenge. Estem bé? Crec que sí. De moment has solucionat totes les preguntes i jo seguiria. Molt bé, perfecte. Tanco això, així podem continuar. Doncs una mica les preguntes eren quines eren aquests jugadors i com es comunicaven, no? Jo crec que el que és important és que en fem una imatge de la persona a la que ens estem adreçant, en aquest cas dels fans. Jo us donaré aquí un parell de pincelades a grans indrets com són aquests jugadors, com és aquest públic i com ens podrem adreçar nosaltres a ells per fer-les arribar la nostra proposta de valor. Llavors, primer de tot, a tot el món tenim aquest número de fans d'eSports, 500 milions. Això
parla que els eSports han arribat per quedar-se. És un moviment cultural que està al cor de les nostres societats. Si nosaltres no l'entenem, és una altra qüestió, però que existeix, existeix. Vosaltres us recordeu quan els còmics van començar, va ser una mica el mateix. Això no és literatura, no són llibres. Ara mateix el Comic-Con mou moltíssima gent a Barcelona i altres ciutats perquè és un món que genera també molta passió. I així es va segmentant la cultura i els eSports estan creixent any darrere any en aquest sentit. Sí? D'aquests milions de fans, el 70% són nois, homes, entre 13 i 45 anys. Aquest és el perfil típic. Ara bé, hi ha alguns jocs que poden trobar més dones. I, de fet, hi ha un circuit de jocs per dones. Hi ha circuits mixtos, hi ha circuits d'homes. Això és important. De fet, a Portugal, si voleu googlear una miqueta després, podreu trobar un esdeveniment que es diu Girl Gaming. Sí? O sigui, de dones del joc. I això és una convenció anual on has de comprar una entrada per anar a discutir com va el món del gaming per dones. Hi ha de tot. Patrocinadors, equips, jugadors professionals, acadèmies d'entrenament, etc. Una qüestió molt important. Els espectadors i jugadors normalment són d'un segment ABC1 de la societat. Això implica alta educació i alt poder adquisitiu. Penseu que per ser un fan o un jugador professional, o un jugador ni siquiera professional, tú necesitas tener cert poder adquisitiu per connectar-te a internet, tener un equip de ordinador o de consola, pagar les llicències del joc si és que és de pagament i dedicar-hi temps. O sigui, que la teva família et pugui també suportar una mica o tu mateix amb una altra activitat. Això és important perquè és públic en capacitat de comprar. Que és al final una mica el turisme de Catalunya sempre està parlant, no? Jo no soc del rubre, però sí que estic parlant. Hem d'apuntar a un públic que no cerqui només sol i platja, sinó que tingui també altres activitats i per poder oferir més necessitem un públic que tingui capacitat de pagar més. Sí? O ni que sigui de diversificar la seva despesa. Sí que està provat que és el segment ABC1 i per això empreses de tot tipus, com Mercedes-Benz, Orange, que us he ensenyat, i moltes altres que podeu veure en qualsevol vídeo que trobeu d'eSports després, s'estan adreçant a aquest públic perquè volen connectar amb ells des de molt aviat amb l'idioma que ells parlen per posicionar el seu producte. Per això també està en un boom la indústria dels eSports, perquè les companyies grans estan apostant per aquest segment. Dels fans, el 36% viatja a veure els events. Això és un número molt alt i molt interessant per vosaltres. Clar, hi ha esdeveniments, això és el global i hem de segmentar una mica. Però sí que és cert, ja ni que sigui de regional o d'intraregional, tenim una disposició molt alta a viatjar. Què passa? Per què succeeix això? Mireu, aquesta gent normalment té vides molt normals. No penseu que és gent que viu 24 hores jugant. De fet, els jugadors professionals entrenen com qualsevol atleta. Tenen una nutricionista, un psicòleg, fan activitat física, juguen i fan tàctica del seu joc. Sí? Però els espectadors també normalment és públic universitari o de l'escola que li agrada molt connectar-se online, però que quan desenvolupa una relació amb els seus amics, com que normalment no necessàriament estan en el mateix lloc físic, doncs aquests events generen la necessitat de veure's cara a cara, de compartir-los, de poder trobar-se. És un lloc de trobada que, a diferència d'altres esdeveniments esportius o musicals, on nosaltres
Per exemple, som tots fans del Girona, doncs anem a veure el Girona al cap de setmana i som tots una mica de la misma regió. Al eSports això no succeeix tan així, perquè jo jugo a Vilanova del Camí i l'altre juga a Tortosa i ens trobem en un torneig a Manresa, per exemple. I així puc parlar amb gent que es relaciona des de qualsevol país d'Europa. Sí? Molt bé. Això és el que respecta als fans. Ara anem a parlar dels equips. Sí? Recordeu una mica aquest ecosistema. Un equip normalment té un mínim de 10 persones. 5 jugadors, més o menys, i 5 persones, un suplent, un entrenador, 3 persones de gestió. Això seria el típic en qualsevol joc que no sigui individual. Hi ha altres jocs individuals, com Fortnite, que també poden tenir un equip, però potser les estructures de viatges són una mica diferents. Aquests equips tenen molts problemes logístics, normalment. Penseu que els equips realment van sorgir fa molt poc temps. Hi ha 10 equips molt grans al món que tenen un pressupost arriba dels 20 milions d'euros, però hi ha molts equips molt petits. I aquests equips petits fan una mica tot a mà. Per coordinar la logística dels seus viatges, penseu que aquesta gent viatja pot ser tant com un pilot de carreres, perquè han d'anar de ciutat en ciutat en diferents esdeveniments en una temporada. Llavors, sí, contracten hotels, fan tot el que fa un equip que viatja, com un equip de futbol. Sí, han d'entrenar, han de tenir facilitat d'entrenament, etc. Aquí teniu alguns dels equips. Després us recomano que entreu a la website d'aquests equips per veure i per si no heu entrat mai, per sorprendre-se, per sorprendre's de quants fans hi tenen i els sponsors que ara mateix estan amb els equips. Ja li agradaria a molts equips de futbol i de bàsquetbol centenaris tenir alguns dels noms que els equips d'eSports ara per ara atraeixen per al seu cantó. Important. Aquí teniu un equip, per exemple, rus de noies. Es diu Victus eSports. I aquí tenim un equip de nois. Hi ha molt de segments d'equips i de tornejos. Esteu atents amb això, és molt important. És molt important perquè, per exemple, si aquest equip, jo desconeix aquest equip, però si aquest equip juga, diguem, League of Legends, i aquest equip juga un altre joc que no té res a veure, doncs no podem tenir el mateix missatge. Sí, hi ha algunes coses que poden ser en comú. Si fem facilitats perquè puguin venir a entrenar i a desenvolupar la seva activitat a Catalunya, perfecte. Però hem de tenir molt clar com ens adrecem. I aquí us vull ensenyar el Gaming House de Katowice. Katowice és una ciutat de Polònia. Fa un parell d'anys es va especialitzar al món dels videojocs. Va començar organitzant tornejos, va desenvolupar una indústria, un hub industrial amb tot el que és el món dels videojocs i ara per ara és una referència mundial. Per exemple, a la Universitat de Katowice tu pots estudiar desenvolupament de videojocs, gestió d'eSports, etc. I alguns dels esdeveniments més importants ja es fan a Katowice. Tenen un estadi gran per tot això. I han sortit companyies que ofereixen serveis. Aquí us ensenyaré un vídeo de 2 o 3 minuts d'una que ofereix un lloc on els equips poden quedar-se, entrenar i menjar, dormir i fer tota la seva vida en un campus per practicar. Potser ets un equip amateur però que utilitza aquest campus, potser és un equip professional que també pots anar-hi, etc. Tenim un vídeo de 2 o 3 minuts i continuem, sí?
Se va escoltar bé? Es va veure bé? Jo penso que aquest vídeo, Fede, va superrelacionat amb una pregunta que tenim d'en Roger Segarra, que pregunta quins requisits tècnics de les instal·lacions són necessaris. Jo crec que això és molt il·lustratiu, però estaria bé que hi aprofundissis aquí. I perdona, si només es limita a instal·lacions o també poden ser hotels, sales, diferents espais, ens ho pots comentar, sisplau? Sí, clar. Moltes gràcies per la pregunta. Bueno, aquí a la fotografia que tenim a l'esquerra, veieu una mica un setup típic. Sí? Veieu 5 cadires a la dreta i una cadira al davant. Això seria per a l'entrenador al davant i els 5 jugadors al darrere. Això seria el típic, perquè normalment, més o menys, tots els jocs porten 5 jugadors. Però hi ha moltes varietats en això. Però bueno, diguem que de Counter-Strike, de League of Legends i de Dota 2, que tenen gran part del mercat, doncs va una miqueta així. A més, si fos un equip, diguem, de Fortnite, que és una competició més individual, també pot ser que tinguin diferents jugadors i aquest setup ja és molt comú i és el que s'utilitza. Tenim setup que pot ser permanent o amb mobilitat. Vosaltres pot ser, si sou un hotel, podeu habilitar una sala per a això durant un mes o durant un cap de setmana. No és molt difícil. El que heu de tenir en compte és una molt bona connexió a internet, sí? Perquè el que importa moltíssim és la velocitat de connexió al servidor, sí? Al servidor online. Normalment tots volen jugar online, perquè és com es juga, no? Com es competeix en el món virtual. I si tu tens una connexió lenta, doncs no pots competir, perquè la teva velocitat de reacció al joc es veu limitada per la capacitat tècnica de la teva connexió. En termes dels ordinadors, estic segur que si organitzeu, diguem, com un gaming house permanent, tindreu la possibilitat de fer un intercanvi de sponsorship en diferents fabricants d'aquests equipaments. Ara per ara hi ha molts i quan s'adrecen a aquest públic volen posar els seus productes quan abans millor als ulls dels jugadors. Puc donar més detalls després si fem un a un en la gent que tingui més dubtes, però sí, diguem que hi ha molt de recorregut en aquest sentit i no sé si amb això he respost una mica a la pregunta. Sí, en tenim una altra, Fede. El Marc Mínguez pregunta, normalment als esports convencionals un dels motius per triar una destinació és el clima. Quins són els motius en els jugadors d'esports per triar una destinació si és que la trien i no va lligada a temes d'esdeveniments? Bueno, aquí tenim una mica dos perfils de gent que viatgi per això. Una pot ser els fans que van als esdeveniments esportius i esportius, sí? I altres els jugadors. Per exemple, els jugadors que vulguin fer entrenament en un bootcamp com això, o és com des d'un grup d'amics que es junten només a la casa d'algú o juguen des de casa, però diuen, bueno, una setmana volem anar tots junts a compartir aquesta experiència. Com poden veure, alguns van al Pirineu a caminar, no? Doncs hi ha gent que li agradaria juntar-se en aquestes cases i jugar. I a més, vosaltres podeu proveir-los altres activitats. Perquè sí, en el Katowice Gaming House t'ofereixen. Si tu vols una sessió de fotografia professional, que et facin un booklet, un plan de nutrició, recollir-te a l'aeroport, totes coses molt bàsiques, però que fan que la gent tingui facilitats. És una mica un hostel molt pro-gamer, sí? Perquè sembla un hostel, però és un bootcamp de gamers. Amb això podeu fer el segment premium, selectiu o popular. O sigui, teniu la varietat que voleu, depenent d'una mica a qui us adreceu. El que sí us puc dir
que si teniu un event d'eSports que organitza, no sé, qualsevol a la ciutat, és una qüestió tenir els jugadors, els fans que venen a veure l'event i una altra, els professionals que durant tot l'any poden entrenar en el vostre poble viatjant de diferents llocs. Com que tota aquesta gent, un jugador professional d'eSports, normalment té entre 16 i 22 anys. Als 25 és com que ja es retiren, perquè queden una mica vells. La velocitat de reflexes ja no és competitiva al màxim nivell. Llavors, en aquesta franja, tu t'imagines que un noi o una noia d'aquesta edat, sí, li agrada jugar, però també li agrada sortir a la platja o veure natura, perquè això també és part de l'entrenament de la seva salut mental. No poden estar 24 hores tancats fent això. De fet, no ho fan. La gent creu que viuen així, però no. Tenim més preguntes, Fede. Per exemple, en Pau ens demana que de quantes persones solen ser els equips. Un equip petit té segur 5 jugadors i un entrenador, si estem parlant d'un joc com League of Legends, Dota 2. Normalment, com vaig dir, són 10 persones, entre administratius i algun jugador suplent i potser algú de l'acadèmia. Quan parlem ja d'equips més establerts, estem parlant de 20 a 50 persones. Entre jugadors de diferents jocs, els juvenils, diguem la cantera d'aquest equip per als jocs que porten, o sigui que una mica més jovenets, i el personal administratiu. I fem una pregunta més i després, si vols, proseguim amb la teva exposició. Tenim en Roger, que ens demana si sabem si a Catalunya s'ha celebrat recentment alguna competició d'aquest tipus o si encara no ha tingut lloc. I ajunto una mica amb la pregunta que abans ens feia en Pau de si hi ha algun tipus de calendari d'esdeveniments o una època d'entrenaments i època de competicions diferenciades per poder captar aquest producte. Se m'ha tancat una mica la teva veu, però crec que la pregunta era quines competicions d'aquestes hi ha a Catalunya, sí? Sí. I alguna altra cosa era? Si hi ha un calendari d'esdeveniments o una època determinada per entrenament i una època de competicions. Ho he entès, perfecte. Sí, perquè el món esportiu tradicional, l'estiu és una mica com més de pretemporada, sempre tens a l'Espanyol anant aquí a Girona, per exemple, a fer el seu stage. Sí que hi ha temporalitat, però l'heu de pensar mirant els calendaris de cada joc. Hi ha jocs de tot tipus i el que us recomano és mirar, per exemple, per començar la Lliga de Videojocs Professional, si voleu adreçar-vos als esdeveniments, diguem, més importants que hi hagi, que puguin veure a Catalunya. Si sou, no sé, una mica turoperadors, si teniu també llocs a València i tal, trobareu que en tota gran ciutat, qui més qui menys, té un esdeveniment en algun moment. Per el tema dels stage, depenent d'on us adreceu, per exemple, si voleu convidar un equip rus, per exemple, Girona, no? Clar, és una destinació de molts russos. Jo, de fet, crec que molts gamers russos ja per si van a Girona. Doncs mireu una mica la temporalitat, una mica dels professionals quan no estan, diguem, jugant a Corea, perquè els grans equips de Rússia, que de fet és un dels països que té millors professionals com Europa de l'Est, doncs viatgen per tot el món. Mireu una mica el calendari del joc o dels equips que voleu adreçar-vos. Ahir he posat uns logos abans. Crec que el PDF serà distribuït entre tots vosaltres. Per fer una mica d'entrenament en això, mireu el calendari d'aquests equips i podeu veure una mica la temporalitat que tinguin per joc. Perfecte, Fede. Si et sembla, seguim amb la teva presentació i després ja tornem a parar per preguntes. Perfecte, perfecte. Doncs si entreu després a eSports Camps, hi ha moltes noves pàgines, una mica bookings, per gent que li agrada fer això, reservar
setmanes o cap de setmanes amb els seus amics. En aquest cas, la de Katowice que jo vaig ensenyar, el preu d'ara per ara per a l'abril era 56 euros per nit i, a més, tots els serveis, els altres serveis que podien contractar. Com veieu, ara per ara, en aquesta pàgina, ni que sigui, hi ha 32 cases com aquestes, cap ni una a Catalunya, i els preus varien molt. Aquí teniu, per exemple, Zexin Gaming House a 125, a Alemanya a 150 i així. Per als que teniu un hotel, de fet, adaptar una mica, una part d'aquest hotel a això crec que és molt convenient, perquè ja teniu l'estructura i, bueno, diguem que crec que és molt atractiu per poder combinar tot un paquet i competir amb aquesta house que normalment no ofereixen més que el housing, correcte? Molt bé. Amb això anem a les conclusions d'aquesta presentació d'eSports com a generador de turisme. El primer que vull dir és que hem de ser conscients que estem davant un fenomen cultural que s'assembla molt a una religió. És l'esportainment. Esports i entreteniment. Està en la confluència d'aquests dos carrers, els eSports. I és molt passional. La gent a la que tu t'adreces l'has de respectar amb la seva creença. Al mateix nivell que a una persona que creu en alguna de les religions que tenim aquí o en qualsevol altra. Si tu els tractes bé i entenes la seva passió, doncs et respondran molt bé. Perquè el gamer és molt agraït amb les companyies que s'impliquen amb la seva passió. De fet, hi ha una informació que crec que és un dels grans atractius d'aquest circuit. Quan un sponsor entra a un torneig, normalment els gamers aplaudeixen a la marca. Tu t'imagines ara al futbol que alguna grada aplaudeixi un patrocinador? És molt difícil. De fet, el futbol s'entén una mica a l'inrevés, no? Està contaminant la meva marca esportiva. De fet, quants anys el Barça no va tenir un patrocinador al pit? Doncs això al món gamer és completament el contrari. I de fet, en tots aquests esdeveniments, els patrocinadors posen a la venda moltes coses. Per exemple, tot aquest equipament d'ordinadors, de perifèrics. Per exemple, això vaig separar això per vosaltres. Això és, per exemple, un mouse gamer. Veieu que té una mica, és una mica vel, però té una mica una forma molt particular, una estètica molt particular, uns botons també diferents que es poden configurar, tenen altres temps de reacció, etc. Si entreu després a Amazon i filtreu una mica, podeu veure que hi ha molt d'equipament específic per gamers, molt de hardware. I això pot ser des d'una competició d'eSports, pot ser d'una LAN party que organitzeu vosaltres en un hotel o en un petit poble. Les LAN party serien una mica competicions o reunions de gent que vol compartir algun joc o alguna passió per la informàtica en particular. Tot això, jo crec que l'hem de pensar amb aquest marc mental. El mercat és sportainment i és gent molt passional. Després, tenim jugadors i fans. No són frics, són déus. Els hem de tractar com déus, perquè el client és el més important que tenim. I aquest client és molt particular. Assumeix que té aquesta passió i li agrada compartir-la amb altres i sentir-se còmode en el lloc on hi és. Una cosa que és
fascinant del món dels eSports i que jo convido a tots vosaltres que si teniu l'oportunitat aneu a algun event ara quan s'acabi tot això del coronavirus i es puguin reprendre els events. I si no voleu viatjar, en veure al YouTube, teniu milions de vídeos d'això, la camaraderia entre la gent que va és impressionant. Mai trobareu un episodi de violència abans, durant o després de la competició. Res a veure amb altres esports on diguem que hem de tenir la ciutat dividida entre dos colors o més. Aquí, si aneu a un event, ho veieu que gent de diferents, que són fans de diferents equips, però no es coneixen, però es junten per disfrutar d'això i compartir el que els agrada. I això amb aquest missatge vol concluir aquesta exposició. Endavant eSports. Endavant als fans, endavant als equips i endavant a les vostres idees. Jo crec que és una porta oberta a un negoci que està en creixement, que hem d'estar molt atents i espero que aquesta presentació sigui el primer pas perquè podem desenvolupar una indústria molt sustentable a Catalunya i a la resta del país perquè estic segur que pot generar riquesa i nous llocs de treball, nous llocs de feina. Moltíssimes gràcies. Aquí teniu el meu e-mail i la meva web, que és fedewiner.com. I ara mateix el que farem serà una conversa oberta perquè puguem concluir els dubtes que puguin sortir amb aquesta presentació. I des d'això us agraeixo moltíssim la vostra atenció. Exacte, moltes gràcies, Fede, per la teva exposició. Crec que ens ha obert tot un ventall de possibilitats que segurament molts de nosaltres desconeixíem el potencial que tenia com a destinació. I ara, com bé has dit, si teniu preguntes, no sé si tal com tenim ara la presentació en Fede ja pot veure el xat. Si no, hi ha l'opció d'aixecar la mà i us obrirem el micro perquè directament li pugueu fer la pregunta a en Fede. Tenim en Tomàs, per exemple, que ens demana pas per fer una pregunta. Ja ell mateix pot obrir el micro i... Hola, bon dia, Tomàs. Me sentiu? Sí. Sí, perfecte. Bueno, abans de tot, agrair-li a en Fede la presentació, que ha estat la trobo molt encertada, perquè sincerament no tenia gaire idea d'aquest tema i m'ha posat a allò. Tinc un parell de preguntes, i és que m'agradaria saber com funcionen les classificatòries a l'hora de fer, no sé si es fan 700 de finals, 800 de finals, quarts de finals, no sé si funciona d'aquesta manera, com seria, no sé, la Champions League del futbol, per dir alguna cosa. A part d'aquí, m'agradaria saber quin ample de banda és necessari, per exemple, en un hotel, per fer un tipus d'esdeveniment com aquest, perquè, clar, que juguin, no sé, 5, 6, 10, 8 equips a la vegada, online, i que es diguin streaming per tot el món, suposo que es necessita una potència bastant forta. Això ens ho podries dir. Perfecte. Doncs, per la primera part de la teva pregunta, depenent del joc, el format de competició, però sí que és cert que normalment les finals solen ser en bracket. És una mica així, no? Quarts de final, semifinal, es juga dia a dia. Sí? Com que es van eliminant equips cara a cara. Sí? Normalment és així. A vegades hi ha el famós format aquest era ronda de perdedors i ronda de guanyadors, però normalment és bracket. I els grups, que serien com el de la Champions o les taules de classificació, són més abans dels esdeveniments. Sí? Normalment és més online, això. Val? Per la segona part de la teva pregunta, doncs, primer, sempre més millor, no? Al món d'internet, això de la potència tecnològica, però clar, hem de tenir en compte els costos i com distribuïm això, no? Jo no tinc l'expertise per dir-te això és el número cost
diguem, inversió ideal, però sí el que et puc dir és que no pensis que la teva connexió ha de seure per 5 equips en simultani fent streaming. Perquè si tu estàs fent això per un esdeveniment, normalment hi ha una partida en simultani. Llavors, si tenim 10 equips, juguen, no sé, des de les 11 del matí fins a les 11 de la nit, cada 2 hores, sí? Com una mica... Si tu, imagina que tens una pista de tenis i fas un torneig de 10 singles. Vale, perfecte. I una última pregunta. Quan la gent arriba a jugar a l'hotel ha de tenir ja tots els ordinadors. Ells es porten els seus mandos, els seus cascos amb els seus micros, tot això s'ha de posar, quin tipus d'ordinador necessites, perquè clar, normalment són targetes gràfiques molt potents, necessites tipus de pantalla, o tot això ja suporta el seu equip, així no els hi falla res, o com va això? Bueno, això depèn de què vulguis organitzar tu. Si tu fas una organització, diguem, demà ens posem i fem, no sé, trobada gamer gironina 2021, sí? I convides els gamers de Girona al teu hotel un cap de setmana, amb activitats, amb fòrum, amb un congrés, el que vulguis. I dius que tothom pot portar el seu ordinador, això és diguem, com un segment que no té res a veure, potser, amb el circuit professional. Quan parlem del circuit professional, les instal·lacions proveeixen els equips. De fet, estan certificats per àrbitres, perquè no hi hagi trampes. Vale. Sí? Vale, perfecte. O sigui, això crec que si tu no fas... Si no estàs en el circuit molt professional i fas una cosa més regional o per trobada de gamers de la regió, doncs jo crec que més que proveir els ordinadors, tu has de proveir que tothom arribi, tingui una taula, pugui connectar i pugui compartir sense tenir grans problemes de connexió d'internet i d'energia. Molt bé. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Tomàs. Bon dia. Fede, jo en tinc una de pregunta. Sí. De cara a organitzar algun esdeveniment, com has comentat abans, hi ha intermediaris o pots anar directament al creador del joc, no? Diguéssim. Llavors, entenc que hi ha una sèrie d'intermediaris també amb els quals pots adreçar-te o com funcionaria exactament? Molt bona pregunta, Gerard. Mireu, si voleu realment organitzar un torneig, no comenceu a parlar amb el fabricant del joc, perquè el fabricant del joc està normalment al Japó o als Estats Units i diguem que no té temps per respondre a com organitzar un torneig a qualsevol indret del món. O sigui, això és com aquesta gent està molt ficada en millorar el joc, el seu circuit, i normalment si ells volen portar el joc a Girona, ja et trucaran. Sí? Jo crec que per organitzar una cosa més regional s'ha de començar a veure quin seria el tipus de públic i amb això definir una mica l'estratègia de quin joc ens interessa més. Per exemple, molta gent diu Xina, no? Perquè Xina tot el que fa és exponencialment més gran per la quantitat de població. Però a Xina la gent no sap que el eSports, els videojocs, són amb mòbils més que amb ordinadors i amb consoles. Per una qüestió d'accés a la tecnologia. I els jocs que juguen a la Xina són de mòbil, molts, com Clash of Clans, per exemple, si algú juga, o Hearthstone. Llavors, això varia molt en funció de qui vulguis tu tenir de convidat. Si anem a treure ara, diguem, públic alemany o públic rus o d'Ucraïna, doncs Counter-Strike. Joc número 1 d'això. Ara, què passa amb Counter-Strike? És molt realista, és un shooter, hi ha sang, sí? És terroristes contra policies, i això en algun lloc no cau molt bé. Per això, alguns patrocinadors patrocinen tornejos de Counter-Strike i altres no. Ara, el que us asseguro és que no hi ha cap possibilitat de violència entre la gent que va a veure Counter-Strike o Clash of Clans. O sigui, cap problema, no tingueu por, això no és aquest famós
tours que fan en alguns indrets de la costa quan s'apropa l'estiu. Fantàstic, merci. Perquè ara que estem tu i jo sols aquí podem parlar. Clar, jo pensava, de fet, al principi de tot, que els eSports eren jocs, però només d'esports, de temàtica esportiva. I va ser una de les primeres coses que em va sorprendre. Vaja. Merci. Sí, no, Gerard, i la teva pregunta me la trobo tots els dies, no et preocupis. Treballo d'això i és una mica evangelitzar una mica en aquesta direcció. Penseu això. La referència més ràpida és aquesta. És a dir, jo vull organitzar un torneig d'esports, posem una PlayStation, posem el FIFA o el Pro Evolution i per què he de portar aquí, a veure, 1.000 persones a Lloret de Mar. I això no funciona així. I de fet és el gran problema que en tenen mitjans tradicionals, diaris esportius, ràdios, etc., per fer-se un nom en això. Menys de l'1% de l'audiència d'eSports mira simuladors esportius. FIFA, NBA, La gent mira mons de fantasia. Per això, quan tu tens un caster de League of Legends, és un noi que entén... Si tu mires una partida de League of Legends o de Dota 2 i mai vas jugar, no entenes res. Colorins, així, he vist una mica les animacions, no saps què està passant. És molt diferent que, bueno, a veure, si posem ara un extraterrestre a veure una partida de futbol, potser tampoc entén, val? Però si juga a League of Legends li passa al contrari. Llavors, has de tenir en compte això, que això va molt més enllà de simuladors esportius i jo recomanaria que qualsevol estratègia que vulguis tenir a eSports sigui fora de qualsevol simulador esportiu. Perfecte. Crec que hi ha algunes preguntes al xat. Tens més preguntes al xat. Mira, et pregunten que s'ha parlat d'equips professionals i pregunten si hi ha format stage amb entrenador per millorar la tècnica, una mena de clínic. Aquest format existeix i es celebra, Sí. Sí, no és tan popular com a trobada de tècnics de handball de la Federació Catalana de Handball. Sí? O sigui, això no va una mica així, perquè normalment els entrenadors són exjugadors, normalment, o encara són jugadors en actius, però que tomen aquest rol de capità-entrenador. Però, com tota la vida, pot tenir un segment. I si vosaltres focalitzeu un event per a entrenadors, potser hem de posar, no sé, coaching, lideratge, tècniques de comunicació per fer més efectius i ja tenim un niu dintre d'aquest món. Ok, a part d'entrenadors tècnics, diguéssim, els preparadors físics també tenen un espai aquí, no? Al final, aquesta gent, a part de jugar molt i veure molta pantalla, necessiten desestressar-se una miqueta d'aquesta pressió de la competició, no? Sí, totalment. Mireu, teniu nutricionistes, psicòlegs i preparadors físics. A veure, un equip petit no té res de tot això. Però quan creixen una mica, doncs és el mateix que el futbol, saps? O sigui, tu vas ara a la regional... Jo jugava a la Federació Catalana, jugava Primera Catalana, doncs jo jugava en allà i, clar, no tenia la mateixa infraestructura que té Piqué al Barça, correcte? Però el concepte és una mica el mateix, no? O sigui, que creixes d'equip, doncs tens més serveis al redor. L'altra pregunta que ens fan també és si hi ha algun equip referent a Catalunya i que competeix a nivell internacional. En coneixes algun? Jo no estic molt posat en l'escena actual, perquè no visc a Catalunya fa 3 anys. Estic afincat a Londres i a Berlín. Però sí... És cert que en general, diguem que l'escena dels equips més importants no hi és al sud d'Europa. O sigui, la realitat és aquesta. Pel que sigui, els equips més grans s'han desenvolupat en altres països o llocs. Passa que moltes vegades aquestes franquícies, aquests noms d'equips, no tenen un estadi i un headquarter, saps? Com, no sé, Bayern Múnich. Tu vas a Múnich, saps que està el Bayern, correcte?
Això és una mica més transversal. Alguns equips que no tenen lloc, realment. Poden tenir diferents llocs, perquè, per cert, el seu equip d'un joc entrena a una ciutat, altre en una altra, etc. Els més grans sí que ja tenen patrocinadors que les estan fent bootcamps. Hi ha equips a la costa oest dels Estats Units que sí, que tenen el seu edifici i tot això. El que recomano, mireu els calendaris, googlegeu una mica, trobareu equips, diguem, de qualitat mitja, diguem, arreu de Catalunya, intenteu anar a veure com entrenen, pregunteu què necessiten, i és gent molt oberta. I molt fàcil de contactar, No penseu que és el món de la música on si vols trobar a Elton John, doncs no pots. O el món del futbol. Vull parlar amb el president del Barça. No, impossible. Bueno, ara en aquesta situació encara menys. No? Ara, al món dels videojocs, això és molt, molt fàcil de fer, particularment a Catalunya, ara per ara. No sé si hi ha més preguntes en el xat. Vaig fent una repassada. Aquí s'està fent una referència a un programa del Jordi Basté centrat en això, que es veu que també és molt il·lustratiu, per veure perfils de jugadors i gamers. I no sé si hi ha alguna altra pregunta en directe que algú vulgui entrar. De moment sembla que no hi ha dubtes, preguntes. Segur que en poden anar sorgint més quan tots anem veient tota la informació que ens ha donat i proporcionat. Si no hi ha més preguntes, sí que donarem per finalitzada la sessió, que com bé ha dit en Fede, la presentació que hem visualitzat es facilita, de manera que us la farem arribar per correu electrònic a tots els que us havíeu inscrit en aquesta sessió. Mira, tenim una pregunta de la Mònica de si els gamers porten els seus equips o els lloguen a la destinació, ordinadors i de més material que puguin necessitar. Molt bona pregunta, Mònica. Mira, fa poc temps a Berlín, jo estava a Berlín, una mica en l'escena del eSports, conec gent de tot arreu. Hi ha un equip de Xile que va guanyar la classificació per un torneig a Alemanya. Doncs em van trucar, primer, si coneixia on podien quedar-se, perquè el pressupost que en tenen era, diguem, imagina, viatjar de Xile a Alemanya, 5 jugadors, més algun assistent per gent que és, anem a dir, semi-pro per al món, però que per Xile són molt pro, sí? I després em van dir si tenia justament algú que el pugui llogar als equips per entrenar, perquè no podien portar aquests ordinadors amb els seients, amb les pantalles i tot, des de Xile fins a Alemanya. Normalment el que els equips intenten fer és connectar-se amb l'equip local i llogar on ells juguen per jugar algunes hores o entrenar algunes hores. Si estem parlant d'un nivell molt professional, doncs els organitzadors normalment faciliten això. Altres tornejos no. Hi ha una mica de tot. Jo el que et diria és que, a veure, no vull anar contra cap model de negoci perquè no tinc la bola de cristal, però sí que vull dir que no crec que llogar equips informàtics per bootcamps a Girona tingui una possibilitat. El que sí té una possibilitat és que tu tinguis un bootcamp amb els ordinadors, els utilitzes dia a dia i quan un equip en ve, el convidis a entrenar allà o el puguis moure particularment a, no sé, a un hotel o alguna cosa així. A més, pensa que els equips demanen de manteniment perquè aquests ordinadors són pro i per competir al màxim nivell sempre has d'estar a la darrera innovació tecnològica. A veure, tu pots tenir un ordinador que té un temps i competir, però si tu vols atraure els equips més importants, és com si tu vols que vingui el Manchester United a fer un stage a Girona al gener i no tens un bon camp de futbol.
Oi que el Manchester dirà, bueno, sí, m'agrada molt el clima, què sé jo, però si no tinc on entrenar-me bé, doncs tinc altres ofertes. Doncs això mateix passa amb els equips més importants. Ara, depenent a qui t'adreces tu, com encares això. Perfecte. I tenim una darrera pregunta d'en Carlos, que voldria preguntar quin temps dedica cada equip durant un torneig a jugar i si té temps lliure, de quant temps disposa per poder disfrutar de les instal·lacions, la destinació. Està molt bé la pregunta, Carlos, no? I crec que va en la línia dels serveis afegits que podem donar des del sector turístic, correcte, no? Que és una mica també el valor d'aquesta conversa. Mira, Carlos, durant un torneig, tu has de pensar que els equips no tenen temps per res. Tu imagina't, ara tu, si jo et poso a tu, ara ets pilot de la Fórmula 1. Viatges al Japó per guanyar la carrera. Te asseguro que aquests 3 dies entre la quali, les pràctiques i la carrera no tens temps de molt i estàs en una tensió constant, sí? Això significa que és una oportunitat per potser, bueno, anem a fer una caminada i oferim un walking per tal, però normalment els equips en aquests dies, diguem, de dijous a diumenge, no estan molt oberts a coses que no siguin les que ja fan a tot el circuit. Però, clar, als tornejos, si fas això, no te concentris en els equips. T'has de concentrar més en els fans, que sí que tenen molt de temps lliure, perquè van a veure les partides d'eSport, les més grans, que van de divendres a diumenge, com vaig dir, normalment són des de 12 del migdia fins 11 de la nit. Tot el dia hi ha partides que van classificant equips, etc. Clar, tu quan vas, no pots estar tancat 10 hores mirant una partida o diverses partides, perquè et surts una mica sense ulls, sí? Però normalment són llocs tancats. Aquesta gent, normalment, entra quan el seu equip li agrada o quan vol veure algun jugador particular. Això també és important. Hi ha jugadors que són molt seguits, com, no sé, hi ha gent que li agrada molt Roger Federer, hi ha gent que li agrada Cristiano Ronaldo i mira la Juventus per això, no? Bueno, va una mica del mateix i surten quan no les interessa molt aquesta partida. Llavors, en aquest cap de setmana sí que tens molt gent que surt i entra de l'estadi. Si vas a un esdeveniment com el de Colònia, que es fa ara al juliol, bueno, si tot això continua i es pot fer, sí? Doncs veuràs que hi ha 18.000 persones a l'estadi i 5.000 donant voltes a tota la fèria que es fa alrededor del Lanxess Arena, crec que és ahí, molt a prop de l'estació de tren central. Jo penso que en aquest sentit això és un paral·lelisme una miqueta amb el món del turisme esportiu, però de l'esport físic, que en el moment de la competició és un mal moment per poder oferir oferta complementària, però potser en el moment de l'entrenament, si no és un entrenament molt èlit, si estàs parlant amb un amateur, aquí tens una possibilitat d'entrar. Jo tinc una última pregunta, si no n'hi ha cap altra en el xat, que és qui és el Messi dels esports? Qui és el referent, l'influencer internacional que realment pot ajudar a un producte, a una destinació a sobresortir dintre d'aquesta oferta enorme? Clar, bueno, molt bona pregunta. Sí, això realment no té una resposta ràpida i única. Perquè hi ha, diguem, Messi és el referent del futbol, diguem, no? O un dels referents del futbol. Al món dels eSports, eSports no equival a futbol, equival a esport. Llavors, dintre dels eSports tens tants jocs que, clar, Simple, que és el jugador de Counter-Strike més popular avui per avui, crec que d'Europa, molts es consideren el millor jugador del món, ell és ucraïnès, juga per un equip rus, i clar, aquest noi és superpopular a Ucraïna.
superpopular. I un jugador professional de mitja als Estats Units guanya 300.000 euros a l'any. Un jugador de primer nivell com aquest segur que està a sobre d'1 milió a l'any. Llavors, ell seria una referència de Counter-Strike, però si jo et porto al públic de Rocket League, potser ni el coneixen. Val? Perquè diguem que no en té el poder mediàtic que en té el futbol, que ja té uns canals de comunicació molt centrats i que tothom sap qui és Messi encara que no t'agradi el futbol. Val? L'eSports va una mica així. Als Estats Units, Ninja, sí, aquest noi s'ha fet ja una celebrity i crec que va fer, si no m'equivoco, el darrer any va tancar o va obrir a Times Square el cap d'any. S'imagina el volum que aquest noi en té a la mediatització americana, no només dels eSports ja, sinó que ha transcendit a un altre lloc. Acá apunta Edgar que en el programa d'en Jordi Basté surten els cracs de Catalunya. Perfecte. Crec que és una molt bona oportunitat de veure, quan identifiqueu els jugadors, potser segurament també podeu identificar en quin equip juguen. Jo sé que hi ha un equip a Cerdanyola del Vallès que em sembla que ha obert un bootcamp, sí? I jo soc profe a la UPF, de la Pompeu Fabra, i molts dels estudiants les agrada el món gaming i m'han comentat una mica de Cerdanyola. La veritat que n'estic molt posat, però si algú vol investigar, segurament que en aquest programa d'en Jordi o en el món gamer aquest, doncs trobareu ràpidament algunes referències. Doncs en principi jo crec que hem donat resposta a les primeres inquietuds que han anat sorgint arran d'aquest webinar. En nom de l'Agnès, en Gerard i de tots nosaltres, agrair-te, Fede, el teu temps. Un plaer haver pogut comptar amb tu i tots els coneixements compartits per mostrar-nos tot el potencial dels eSports com a generadors de turisme i a tots els que ens heu acompanyat també per la vostra atenció, aportacions i la participació. Tindrem en compte el programa d'en Basté, de nosaltres de eSports comença la partida, amb aquests referents locals que ens comentava l'Edgar. I per la nostra part, doncs això, que esperem que hagi estat un webinar profitós i ja us emplacem a la propera sessió, que serà demà mateix, dimecres a les 11, centrada en temes d'estratègies de sostenibilitat, duent a terme la segona part que vam iniciar la setmana passada amb en Xavier Font i que en aquest cas tractarà sobre què ens aporten les certificacions. Gràcies a tots per la confiança. Gerard, Agnès, no sé si voleu despedir-vos també d'en Fede, tots que ens han... Sí, el mateix. Perdó, acomiadar-me dels participants, nosaltres moltes gràcies. I en Fede, ha estat un plaer. I bé, esperem que si la cosa evoluciona puguem fer una segona, si cal. Moltes gràcies a tots. Encantat. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i a la vostra disposició quan vulgueu. Gràcies. Moltes gràcies, Fede. Adéu. Adéu a tothom. Bona setmana a tots.